I també, com fem sempre, insistim que hi hagi un rol en el disseny i l'avaluació d'aquest pla pels governs locals i pels governs regionals en la seva implementació. A més, amb les nostres esmenes tornem a insistir, era obligatori fer-ho, en la necessitat de la coherència de les polítiques europees per tal d'assolir els ODS. No pot ser que fem amb una mà i desfem amb l'altra, com passa tantes vegades en les polítiques europees. Per tant, la coherència de polítiques és molt important, és, doncs, l'hora d'avaluar des del punt de vista dels ODS, des del punt de vista dels objectius de desenvolupament sostenible, quines són les conseqüències negatives de la política agrària comuna, de la política pesquera, de la nostra política comercial, etc. Si no ho fem, serà impossible plantejar de manera seriosa per part de la Unió Europea aquest objectiu de compliment dels ODS. Finalment, en les nostres esmenes també hem subratllat la necessitat que la Unió Europea ajudi els països tercers que ho necessitin a l'hora de recollir dades sobre l'estat d'implementació dels ODS en els seus territoris i ajudar-los també a configurar indicadors d'avaluació per tal que ells també puguin avaluar d'una manera consistent el seu grau de compliment. I en alguna altra esmena encara hem posat sobre la taula la necessitat que la Unió Europea advoqui de manera clara en favor d'una major estandardització de les revisions nacionals voluntàries. Hi ha uns compromisos de revisar cada estat el grau de compliment dels ODS, però aquests procediments de revisió no estan estandarditzats. I creiem que és molt important poder-ho fer per tal de determinar de manera més precisa quin és l'estat d'implementació dels ODS de cada país, podent comparar entre els diferents països d'una manera fiable. Aquest ha estat, en conjunt, el sentit de les nostres esmenes i, com diem, estem molt satisfets que hagin estat acceptades en la seva totalitat i de manera íntegra.